L'any 1977, un grup de professionals amb vocació per la formació varen donar vida a una iniciativa cooperativista de caire educatiu. Així va néixer Florida, constituït com un patronat interparroquial. L'any 1980 va ser construït el primer edifici del complexe. El primer pas en el llarg camí que condueix a la realitat de Florida en l'actualitat. Florida és un centre de formació superior, tècnic i de negocis on s'imparteixen programes de postgrau, estudis universitaris, cicles formatius, ensenyament secundari, formació contínua i ocupacional i idiomes. Florida Universitària ofereix titulacions adscrites a la Universitat de València i a la Universitat Politècnica de València. A més, forma els directius de les empreses valencianes mitjançant els cursos de postgrau i de formació contínua. El Campus Florida és la nostra aposta per l'ensenyament universitari, un espai generador d'oportunitats, un centre de formació per a créixer personalment i professionalment. L'ESO, els batxillerats i els cicles formatius de Florida estan concertats amb la Generalitat Valenciana i tenen com a missió principal oferir un projecte educatiu de qualitat per a donar als seus alumnes una formació acadèmica, humana i professional que els permeta arribar a les millors condicions als estudis universitaris i al món laboral. Florida posa a la disposició dels seus alumnes una àmplia oferta de serveis complementaris, una borsa de treball amb més de 4.000 empreses col·laboradores, tutors acadèmics i professionals, possibilitat de fer pràctiques en empreses i intercanvis en l'estranger, escola d'idiomes, biblioteca amb apartats insonoritzats per fer treballs col·lectius, aula de lliure accés amb ordinadors a l'abast dels alumnes, pavelló esportiu i gimnàs. En Florida creiem en les persones i en la seva professionalitat, i això es reflecteix en el nostre model de gestió cooperativista en el qual tots els treballadors poden participar i decidir en el seu paper de socis. L'aposta de Florida per una educació de qualitat ha estat confirmada per la concessió de nombrosos premis en reconeixement al nostre esforç. Això és Florida. Més de 30 anys d'una realitat cooperativista i formativa en contínua expansió.